Jo em vaig contagiar la setmana del 9 de març. Aquella setmana encara no fèiem servir mesures de protecció perquè encara no s'havia decretat l'estat d'alarma. Llavors aquella setmana vaig visitar 5 pacients meus que van resultar els 5 positius i van ingressar. Llavors el divendres dia 12 vam rebre una alerta al nostre centre de l'Hospital de Sant Pau dient que aquestes persones havien estat ingressades i que jo era contacte estret. Per tant, me'n vaig anar aïllament el dia 12 de març. Jo vaig començar la malaltia amb molta febre i amb una pneumònia bilateral. Val? Llavors vaig fer un procés de pneumònia que va ser per mi molt dolorós durant el mes de març, abril i fins al maig. Quan vaig començar a recuperar-me de la part respiratòria, vaig començar a poder-me aixecar del llit i a tornar a fer una mica la vida per casa, vaig pensar que ja estava curada. És el que deien els protocols llavors, que la malaltia durava de 2 a 4 setmanes. No? Llavors, en aquells moments jo vaig pensar, ja estic curada, inclús em vaig reincorporar a la feina. Jo notava molt cansament, però vaig pensar, és normal, després d'una pneumònia, que estiguis cansada. I vaig poder treballar 7 dies, perquè de casa a la feina, jo visc a una illa de la meva feina, m'havia de seure 2 o 3 vegades en diferents portals de cases perquè no podia arribar. Llavors, el mes de maig vaig ingressar per primera vegada a Sant Pau, em van tenir 24 hores i passat aquest temps em van dir que totes les proves que em feien es veien normal i que el que jo explicava no podia ser per coronavirus. No? En aquells moments els símptomes que jo presentava no estaven descrits en l'evolució de la infecció, no? Amb la qual cosa s'atribuïen a o bé una angoixa per part meva o una hipocondria. No? Llavors em van enviar a casa i des de llavors jo tinc un quadre que evoluciona a brots, però jo tinc moments, per exemple avui, no? Seria un dia en els que puc portar una vida pràcticament normal, no? Adaptada en relació a la meva prèvia, però bastant normal. Però, passats els períodes intercrisis que dic jo, apareix un brot que m'invalida absolutament. No? Llavors, el brot consisteix en que torno a fer febrícula, tinc un dolor invalidant que m'obliga a prendre 6 o 7 analgèsics i després tinc un ofec un altre cop com si estigués amb la pneumònia. No puc caminar i parlar alhora, per exemple. La unitat de Covid persistent va néixer a inicis de juny, davant que ens vam trobar pacients que persistien amb sintomatologia. Inicialment érem unes poques consultes, però ràpidament vam veure que havíem d'augmentar el nombre de consultes i havíem de fer una unitat multidisciplinar implicant tant psicòlegs, nutricionistes, rehabilitadors i altres especialistes del nostre hospital. En aquests moments no tenim cap medicament perquè el que és molt important és saber el per què tenen aquests símptomes i probablement hi hagi diferents causes de per què persisteixen amb aquesta clínica. Estem fent estudis per intentar esbrinar les causes i així poder donar un pronòstic i un tractament a aquests pacients. És important recalcar això, que no poden contagiar el virus. Una vegada passat no, la fase aguda dels 14 dies o 28 dies en pacients que estan immunodeprimits o que han tingut una infecció greu, ja no hi ha evidència de que puguin contagiar. Estan limitats bàsicament per la seva limitació, pels cansaments i per la clínica que tenen i els limita en diferents graus. Hi ha pacients que han començat a treballar i hi ha pacients que no poden fer la seva vida normal. Sí que estan descrits aquests quadre postvíric amb altres infeccions, però pensem, i és important, que el coronavirus és un virus diferent, és un virus nou i així l'hem de tractar, no hem de donar per fet, no? o prendre l'exemple d'altres. Penso que és molt important començar de nou. Són símptomes molt desconcertants des d'abril fins ara i no he aconseguit trobar què és el que provoca la situació d'immensa invalidesa, que és quan estic en brot, i què és el que fa que s'acabi aquest brot. No? Per tant, jo quan m'aixeco cada dia, m'escolto el cos i penso, ostres, doncs avui no tinc brot, aprofita. No? Llavors, jo des de que m'ha passat això, sóc carpe diem, no? O sigui, visc absolutament el dia, perquè sé que el dia que no estic malament l'he d'aprofitar, perquè sé que vindrà un altre dia que serà invalidant. El mes de maig, amb aquest ingrés que us deia, no? Per mi va ser un punt d'inflexió,
perquè les persones que estem com jo, el que ens hem trobat és amb l'abandonament per part del sistema sanitari, no? Perquè nosaltres presentàvem uns símptomes que, com us deia, no entraven dintre els protocols. Per tant, quan hem consultat, aquests símptomes no s'han atribuït al coronavirus, no? Tot i que nosaltres teníem clar, jo tenia molt clar que el que em passava era pel coronavirus, perquè jo abans del 12 de març era una persona sana. Els hospitals no poden estar per atendre persones com jo, o sigui, les persones que tenen una malaltia que de moment és crònica, no sabem com serà, no? Però de moment és una malaltia crònica, però que no té un risc vital, han de ser ateses des de l'atenció primària. Llavors això vol dir que cal dotar l'atenció primària dels recursos, no només econòmics i humans, sinó també en coneixement, no? Vull dir, cal fer una recerca, igual que s'està fent per la vacuna, igual que s'està fent per als antivirals, a veure si són efectius o no, cal fer una recerca de què està passant amb persones com jo i què se'ls hi pot oferir. Tot fa pensar que sí, no? La majoria de virus que coneixem fins ara, inclús els que provoquen unes síndromes postvirals perllongades, acaben tenint un final, no? Però a mi no m'ajuda pensar en això, perquè jo sóc una persona molt executiva, no? I molt de... Llavors, si pensés que m'he de curar demà, és com que voldria que hi arribés demà, no? Llavors, crec que ni en el meu cas ni en cap no ajuden, no? Hem de viure una mica el com vivim avui en dia, no? I ja veurem, no?